Es preferible que si té que ploure, que ploga. Que ploga. Que ploga. Les recomano que cuando pleguen en el AVE que vayan a la oficina de turismo. Directamente. Agarren el folleto o si no a la plaza de... Y para la veïna de Xirivella que no agarra el AVE. Que estaves malalta tu i jo, els dos, o sigui que això era fatal. Veritat. Ara no tens possibilitat ja de posar-te malalta. No, no, ara no se contempla. Fes-me el favor de desdejunar bé, eh? Diumenge, sí, sí, sí. Ho dic perquè... Fa no res, a mi, si de les falles, en tot el soroll que comporta la festa de les falles, i entrem de sobte en la Setmana Santa, que és la festa del silenci. Senyores i senyors, molt bona nit i benvinguts a una nova cita en l'actualitat de la festa de les falles de Sant Vicent, la Setmana Santa, de moltíssimes coses que tenim per contar-vos. Estem encantadíssims. Una nit més en directe ací a Levante Televisió. Són ara les 9:37 minuts de la nit i encetem un dimecres més l'edició del Tot és Festa. Sabeu que podeu a través del Twitter participar del programa d'una manera molt senzilla, al modi ja Tot és Festa, i comenteu el que vulgueu i també, com no, a través del Facebook. Gràcies a tota aquesta gent que ens segueix dia a dia en el Facebook del programa, que ens conten les novetats de les seues comissions, els nous presidents, els nous artistes fallers, les ganes que teniu ja de falles de 2013 i totes les coses al Facebook del Tot és Festa. I que n'hi ha una manera molt ràpida i molt senzilla de participar al Tot és Festa, que és la que més ens agrada i que jo vos demane des de ja mateix que estigueu ahir, a l'altre costat nostre, acompanyant-nos en el mòbil i d'una manera molt senzilla, marcant Festa, Espai, el que voleu dir, l'envieu tot al 27799. Festa, Espai, el que voleu dir, al 27799. Un mes molt fort per a tots i comencem el programa. Comencem a més d'una manera molt especial. Anem a bussejar en la història del Tot és Festa. Fa ara 3 anys encetarem la història d'aquest programa Televisió de Falles, ací a Levante Televisió. I en la primera temporada teníem un amic que ens acompanyava totes les setmanes. Anem a fer memòria, a veure si se'n recordeu, del nostre amic Manolo Piqueres. Anem a veure unes imatges. Imatges que serveixen per a recordar moments del principi del Tot és Festa del Mago Noel, que cada setmana participava al nostre programa. No hem vellit res, hem de dir-ho, tan jove com sempre. Esta nit estarà amb nosaltres perquè el mago més faller de tots ha aconseguit emportar-se el Premi Internacional de Màgia. Un faller de la Comissió de Sueca, Literato Azorín, Mago Noel, el que veu en les pantalles, que esta nit estarà novament ací, amb nosaltres, per a parlar de màgia i de moltíssimes més coses. Però en tenim un fum de convidades esta nit. No vos perdeu la tertúlia més femenina de la festa fallera. Esta nit amb nosaltres Carla Ibáñez, Elena Gutiérrez, Laura Caballero i Mayra Piqueres. Ens contaran detalls sobre com viuen elles la festa fallera. També vosaltres podeu participar, recordeu amb el telèfon mòbil d'una manera molt senzilla. Recordem Festa Espai, el que voleu dir, i l'envieu al 27799. Per cert, que quan acabem el programa nosaltres n'anirem a sopar. Si voleu donar-nos idees d'una manera molt senzilla, ahí podeu, Festa Espai, i el que voleu dir, al 27799. Això sí, hem de començar ja a guardar la línia perquè tenim l'estiu davant i no sé jo com estarà l'operació Bikini enguany. Siga com siga, pendents de com viurem l'estiu, la realitat és que la festa, ara per ara, s'ha viscut amb moltíssima... amb moltíssim seguiment i en moltíssimes localitats a la Setmana Santa. Sabeu que és una de les festes, la de la Passió de Jesucrist, que se viu amb més força en moltes localitats, pobles i ciutats de la Comunitat Valenciana i també ací al Cap i Casal. Nosaltres la setmana passada dedicarem el nostre programa íntegrament a parlar-vos de la Setmana Santa. Avui el que fem és fullejar d'una manera molt ràpida alguns dels moments que s'han viscut al llarg de les últimes hores i de manera molt especial a la localitat de Torrent, perquè allí les processons han sigut les grans protagonistes, com esta, la del Soterrar, que va congregar un gran nombre de veïns i veïnes a les principals vies de la localitat torrentina. Mm.
Des de diumenge de Rams fins diumenge de Pasqua, Torrent acull una de les setmanes més intenses de tot l'any i també una de les setmanes santes més representatives de la Comunitat Valenciana. Les 17 cofreries amb què compta Torrent treballen tot l'any, coordinades per la Junta Central, perquè cada any esta festa siga millor. Una festa que ara ja fa 2 anys, que va ser declarada com a festa d'interès turístic de la Comunitat Valenciana. Volem treballar per a que siga d'interès turístic nacional i a més poder anar donant la conèixer a tota Espanya i en la medida que es puga, pues bueno, a tot el món també, per supòs. Són de les germandats les que tenim, però cada vegada està augmentant més el número de cofrades. I això vamos a tots donar més il·lusió a l'hora de fer la festa. I la veritat és que sí, cada any té una importància a banda de la figura única que tenim així en Torrent, com és la reina de l'encontre, avui, diumenge de Resurrecció. De moment estem a punt de ser testics d'una de les processons més solemnes de la Setmana Santa, la processó del Sant Soterrar. Totes les cofraries i s'enjuntes amb les seues imatges, mostrant de forma cronològica tota la passió de Crist. Hoy lo que celebramos es el entierro de nuestro Señor Jesucristo. Entonces, bueno, aquí salen todos los pasos cronológicamente conforme están en el Evangelio y es lo que representamos, acompañamos al entierro. Bestes, personatges bíblics, clavarieses i gent que vol acompanyar alguna imatge. Tots tenen cabuda en este recorregut. Puedes reflexionar, pues como te he comentado antes, para ser mejor personas y intentar pues que la vida la veamos de otra manera. Y sobre todo, bueno, la gent se vestís de besta y de clavarieses igual, molta gent se vestís este any. Les cofraries comencen a desfilar, marquen el pas i escolten molt atentament la música de cornetes i tambors que tan caracteritza la Setmana Santa, encara que no totes. Bueno, la nostra hermandat segueix un poquet el espíritu evangèlic a tope. Som una hermandat que únicament marquem el pas, no portem banda de cornetes ni tambors. Després fem una promesa de silenci, no podem parlar d'una professó ni mostrar això que fan alguns que s'alcen el caparrutxo. Totes aquestes coses les portem a rajatabla. Les falleres majors de Torrent també tingueren un lloc especial en esta processó. Pues bueno, de normal, pues bueno, la Santa Cena, la germandat de la Santa Cena sempre convida els falleres majors de Torrent i així estem acompanyant-los, no? A més, pues també soc besta, soc d'una altra germandat, vaig tindre la sort de ser també reina de l'encontre, o sigui que també he vist en profunditat la Setmana Santa, però bueno, avui anem així en esta germandat, no?, com a fallera major de Torrent i bueno, pues molt contenta, no?, de seguir i continuar la festa. I a part de tots els participants, també foren molts els que isqueren al carrer per ser espectadors actius d'esta Setmana Santa. Así tot Torrent està implicat, de una manera o una altra, però sí. Hay mucha gente que, aunque no participan de las hermandades, pues participan de la fiesta. Están por las calles, están viéndonos pasar y participan de alguna manera. Des de les 8 de la vesprà que va eixir esta processó i segurament fins més de les 12, molta fou la gent que vèrem desfilar. I molta gent jove, una cosa que ens fa evident que esta festa en Torrent és una garantia de futur i li dona un valor afegit molt especial. I d'una de les processons més solemnes que se celebren a Torrent a una de les més esperades any rere any, sense cap dubte, la processó de l'encontre fa que tot Torrent estiga pendent no només de la seva reina, evidentment la gran protagonista de la jornada, sinó d'aquest treball que fa les cofraries al llarg de tot un any i que ixi al carrer perquè lluïsca tota la ciutat. Les cabres del Totes Festa no volguerem perdre l'oportunitat de disfrutar un any més d'esta processó, la de l'encontre. Una xica jove, quasi sempre molt vinculada a la Setmana Santa, ella i la seva família. Este és el perfil de la reina de l'encontre que cada any ha de portar una cofraria. Enguany, Conchín Gómez ha sigut l'afortunada. Pues cada any una hermandat, va per un ordre, té que elegir i treure una reina. De forma normal i habitual, normalment, cada hermandat ja sap quina és la xica que va fer reina i, de fet, moltes, pràcticament només baixen, ja saben que quan tinguin una edat seran reines. Y de chicoteta va a ser paje, como estos chiquets. Y ya, pues la verdad es que tenía muchas ganas de tornar a viure este momento, pero claro, de una manera muy especial y más diferente.
però moltes ganes. Pues a nit, per l'esperar anarem a colgar la garxofa, després tindrem sopar en el museu, en tota la Junta Central de Germandats, i després anarem a ma casa, tirarem uns focs, uns petardos, i després m'acostí 2 hores, més o menys, i a les 3:30 estava en peu per anar a la peluqueria. Però sense dubte que un dels secrets millor guardats i que més expectació causa és este tratge, el tratge de la reina, fet cada any en exclusiva per a ella. Principalment és blau, perquè la meva cofradia és blava, i volíem fer un poquet d'homenatge a este color, i després tot va en blanc i or, i no sé, és molt d'esta època, és molt carregat, però de reina total. Sí, això va ser que en el moment que va vindre de dona germana de Fua, al moment de l'encontre, ella va decidir i va deixar declarat que per als anys següents i de forma paulatina cada una xica de Torrent ocuparà el seu lloc com a reina de l'encontre i àngel de la resurrecció. I aquesta tradició ve, doncs, bueno, des de segles, una xica de Torrent fa aquest paper, no? Per tant, aquest tratge i aquesta figura de reina, en aquesta capa, aquestes cambreres i els pajes, clar. Este tratge, a més, en uns dies ja estarà també a la Casa Museu de la Setmana Santa, passant a engrossir així el fons cultural que esta festa genera. Se necessitava un lloc per a poder recollir totes les imatges i un lloc per al qual estem d'alguna manera dirigits per banda de la Setmana Santa, la nostra casa, la Casa de la Setmana Santa, d'alguna manera, a banda de... per acollir totes les imatges i, lògicament, perquè també poden sofrir un deterioro i és un puesto, ja et dic, de referència. Es impresionante verlo. Nosotros somos de toda la vida y por más que venimos, nos gusta un montón, que está muy bien. Porque llevaba muchos años diciendo, tengo que ir, y por unas cosas u otras nunca podía. Y este año que estábamos en casa, digo, pues nada, hoy no se escapa. Sí, una vez que se hace el encuentro, que ya llega la Virgen acompañada de la reina, entonces se abre la alcachofa, caen papelitos, o sea, ya suena los altavoces, el aleluya. Y... Sí. Que es muy bonita, tradición, muy bonita y muy alegre. Los nazarenos van para allá y para acá y muy emocionante. Un pas més lleuger, una música més alegre, 2 membres per cada germandat que cuiden que l'organització de l'acte siga perfecta, una reina com a espectadora de luxe i alguna cosa per celebrar. Este diumenge de resurrecció és sense dubte el més esperat en Torrent. S'estan creuant les germandats de 2 parròquies ixen a la vegada i arriben així a la carxofa i es comencen a creuar-se fins que es troben el nostre Senyor i la Mare de Déu. Ara baixarem per aquest carrer i la Mare de Déu anarà darrere meu i a la placeta s'ajuntarà el Cristo amb la Mare de Déu. Després s'obrirà la carxofa i cauen les aleluies i després anirem a missa, passarem per un asilo i a l'Ajuntament a firmar el llibre d'honor, crec, i ja després anirem a la Casa Museu a menjar un poquet. Un vestit de seda blanc trencat amb brocats en or i una capa de vellut blau de 6 metres de llarg per 3 d'ample, amb un brodat artesanal, tot això inspirat en el segle XVIII. Una llarga capa que han portat 15 patges, xiquets i xiquetes d'entre 4 i 5 anys, que acompanyen la reina en el seu recorregut fins a la carxofa. Allí s'han llegit els aleluies, s'han trobat les imatges de la Verge i Jesús ressuscitat, i la carxofa s'ha obert i ha deixat caure paperets de colors, i s'ha explosionat la pólvora, i també ha estallat en aplaudiments tot el públic allí present. Espectaculars les imatges d'esta Setmana Santa a Torrent, també així al Marítim, a la ciutat de València. La Setmana Santa Marinera ens ha deixat grans imatges. És el cas, per exemple, de la processó divendres per la nit del Soterrar, un moment, sense cap dubte, dels més solemnes que queden enregistrats dins del calendari festiu de la Setmana Santa Marinera. El Tot és Festa, com no podia ser d'altra manera, s'acosta a viure en primera persona i ara vos porta este reportatge amb les millors imatges d'una nit molt especial.
La jornada de Divendres Sant al Cabanyal va ser una extraordinària manifestació de fervor popular per part dels 4.000 cofrares que participaren en l'acte col·lectiu de la processó general del Sant Soterrat. A banda d'espectacular és la processó, és la grossa, la processó grossa de la Setmana Santa Marinera, és la gran processó de la Setmana Santa, és el Soterrat, és en el que participen totes, perquè és la processó més important de la Setmana Santa Marinera i des de la Passió és l'acte cumbre. Aquí se significa des de que aparegué Jesucrist en el Hort de les Olives fins que pues, se l'enterrà en el sepulcre. No? És a dir, és com si era el Museu de la Setmana Santa al carrer i és una representació bíblica de l'assumpte en el carrer. La música és principal en la Setmana Santa. Sobretot, jo soy muy partidario de las cornetas y tambores porque, claro, es lo que realizo, aunque aquí en el marítimo, pues al haber tantas cofradías también tienen que apoyarse con bandas de música, pero la Semana Santa sin música pues no sería lo mismo, claro. Per la vesprada, la processó va partir des de la parròquia de Nostra Senyora dels Àngels. Participaren tots els col·lectius de la Setmana Santa Marinera, cadascuna amb el seu imaginari propi. Som 31 cofradies i sin totes, les imatges, les persones que bíblics, les bandes i tot. I pràcticament en molts puestos tampoc crec jo que sigui així. És el dia gran i totes les cofradies es viuen amb molta intensitat. El Cabanyal és un barri amb molta tradició de Setmana Santa i això es fa notar per la gran experiència que tenen en organitzar-la. Molt emotiva i molt especial. És llarga, però bueno, es nota que és l'enterro de Nostre Senyor. Això és una tradició que arranca de molts abuelos. No sé, és un dia molt, molt emocionant per a tots nosaltres. Aquests viacrucis varen ser presenciats per vora 80.000 persones que s'acolpaven pels carrers del barri, especialment a les vies del Grau, Canyamelar i Cabanyal. Estem acostumbrats, sobretot la gent d'ací, dels poblats marítims, des que érem xicotets, estem tots acostumbrats i la gent s'assenta en les cadires que ho haureu vist. Sí, sí. Quan anireu per els carrers, en mantes i tot, s'emporten fins al sopar i aguanten fins a la una del matí, que sol durar. I molt bé. Pas que vivim això i eixim des de menuts, és el dia més important de tota la setmana. De fet, este matí quan ha plogut, crec que estàvem tot mirant el cel tot el rato a veure si canviava l'horatge, no? I gràcies a Déu ha canviat. Totes les cofradies de totes les parròquies. Ja comencen per els passos de la Setmana Santa. Conforme van passant les cofradies, són els passos que venen i entonces està molt bonica. És la devoció que té la gent, el Cristo San Salvador, que és l'especial d'aquí del Cabanyal. El Cristo San Salvador és el que seguim de tota la vida. L'arribada del sepulcre a la parròquia de Nostra Senyora del Rosari i la representació de l'entrada de Crist en el temple varen posar fi a la jornada, donant pas a altres emocionants actes durant el cap de setmana. La emoció ha sigut la gran protagonista al llarg de tot el cap de setmana, ací a les Terres de la Mar. La Setmana Santa Marinera, al final, acompanyada fantàsticament de bon oratge, que va permetre el poder disfrutar, sense cap dubte, del treball de tot un any de les cofradies, de tantes i tantes hores des de les germandats de treball, d'il·lusió i de dedicació. I això ho podrem constatar també diumenge passat en la processó de la resurrecció a la Setmana Santa Marinera. Diumenge, la Setmana Santa Marinera posa l'agulla d'or de la festa amb la desfilada de resurrecció. Milers de persones presenciaren enguany este acte processional i col·lectiu que tanca la celebració del marítim amb un gran desplegament de colorit, flors i música. Bueno, pues ahora vamos a hacer lo que es la fiesta más grande para, entre comillas, el domingo de resurrección, que es el desfile de todas las cofradías, de todas las hermandades, en afecto y en paz. Con cariño de todas las iglesias. Pues la alegría de la resurrección y ya está, y tirar flores y el lume bonico, més colorit. Se van a poder totes les imatges bíbliques, però sense les andes de Setmana Santa i els vestes i, en fi, totes les hermandats i corporacions. A diferència de les processons de la Setmana de Passió, en la desfilada d'avui es porta el pas molt més lleuger. Es tiren flores i el cap va descobert. Al ser el día de alegría, pues el portem ya de molts anys llevat. Y aquí lo que hacemos especial es que tiramos las flores, hay personajes bíblicos y vamos a pasar por todas las calles del barrio cogiendo las tres parroquias
y vamos por orden de pasión. Entonces, al final del todo está la resurrección, que es la que termina el desfile. Incluso en el entierro estaba el sepulcro y ahora está la resurrección. Hoy todas flores, sí. Hoy es el día de la resurrección y es el más bonito. El dia ja havia començat amb actes de bon matí. Des de les 8 i mitja tenia lloc la processó de l'encontre en les diferents parròquies del Marítim. Més tard, a partir de la 1, començava l'acte col·lectiu de totes les parròquies. Tots es concentraren davant del mercat del Cabanyal. Esta desfilada és un acte únic en tota Espanya. Después de pasar unos días de pasión, de sufrimiento con el Señor, y ahora es un poquito de alegría. El refrescamiento de lo que es la fiesta de la Semana Santa. El día de hoy es una música de mucha alegría y mucha festividad. Todo lo que hay típico aquí es pues que se va siguiendo a la gente, que se van tirando flores y bueno, procesionaremos a partir de la 1. Color, llum i alegria. Nova sensació d'emoció per a tots els que viuen la passió, com a espectadors i com a integrants. És la forma amb la que este poble d'origen mariner entén i festeja que la vida ha vençut a la mort. Una vez más, nuestros amigos de Viajes El Corte Inglés nos ofrecen las más atractivas propuestas para poder disfrutar nuestras vacaciones. Disfruta de la mejor selección de circuitos que te ofrecen Panavisión, Cóndor, Tour Mundial para viajar por Europa, China, India, Canadá, Estados Unidos y otros destinos. Reserva tu circuito durante el mes de abril y tendrás hasta un 20% de descuento para las salidas desde el 1 de mayo hasta el 31 de octubre. Y lo mejor, con pagos en 10 meses. Sin intereses. No pierdas esta oportunidad y reserva ya tu circuito por tan solo 100 euros de anticipo. Ven al mes del circuito de viajes El Corte Inglés. Este nu de Torreoria y amb la denominació d'origen València ens arriba després d'una minuciosa tasca d'elaboració. El resultat, un tint valencià de color morat intens. L'aroma ens recorda a fruites negres com la mora, un toc de vainilla i un tabac que evoluciona cap al xocolate. Tots estos aromes passen també per boca. És un valencià sec, golós, amb volum i llarg recorregut. Un vi elaborat al 100% per la varietat Syrah i, com ja saben, amb la denominació d'origen Valencia. Placer, sorpresa, cuerpo, sabor, color y aroma, intensidad, calidad infinita, elegancia, diseño, tradición y vanguardia. Vinos de Valencia, donde todo nace.